Hola, benvinguts a una nova entrevista de Microcosmos 047. Continuem al Festival Mixtur i aquesta vegada estem amb Agustí Charles, compositor i director. Benvingut, gràcies Gràcies. per deixar-nos fer aquesta entrevista. Encantadíssim. La primera pregunta és en relació a aquest tipus de projectes. Creus que els projectes com Mixtur són necessaris a l'hora d'ensenyar noves perspectives als joves compositors? Jo penso que sí. De fet, crec que en el nostre país hi ha molt poques experiències d'aquest tipus i justament Mixtur és un lloc de retrobada, de trobada de altres formes de pensar, altres formes d'escriure la música, altres formes de veure la música fora del món de la tradició. Això, de fet, no és tan estrany, vull dir, en Europa és bastant normal. Aquí és una cosa estranya i el Festival Mixtur probablement és dels únics que vull dir que aposten per una música d'avantguarda, diguem-ne, en la que hi ha moltes provatures. Però és que absolutament necessari, diguem, en el món que estem, vull dir, hi ha d'haver llocs on s'examinen i es proposen i es discuteixen altres maneres de fer. I jo trobo que és absolutament necessari, sí. Mixtur té uns tallers de composició i d'improvisació. Per la part docent, notes que hi ha diferència a donar classes a un conservatori i a un taller de composició com pot ser el Mixtur? Bueno, la diferència fonamental és que una classe de composició l'alumne el tractes durant un temps, per tant el coneixes bé, vull dir, jo sempre els dic que els veig nus i per tant sé ben bé, diguem-ne, que els hi passa en certa manera o entenc molt millor. Amb una classe com a Mixtur, el problema és el temps. És a dir, arriba un alumne que no coneixes de res, t'obre una partitura i et diu, vinga, som-hi. L'escoltes i has de fer com un diagnòstic, jo dic sempre com és anar al psicòleg o al metge, no? En el que et fa un diagnòstic del que creus que hauria de ser. A mi m'agrada fer aquest diagnòstic, vull dir, veure les coses positives, perquè sempre n'hi ha de positives, i també veure quines coses es poden millorar, en certa manera, com la salut de les persones, no? Perquè si no, de què serviria tot això, no? Vull dir, és a dir, si a un alumne li dic, no, està fantàstic, tot està molt bé, vull dir, no, dic, escolta, doncs això, molt bé, i tot que això no, sempre, encara que estigui molt bé, sempre hi ha coses a dir, no? En qualsevol estadi, a mi mateix, a mi mateix com a la meva pròpia música, sempre hi hauria coses a dir, no? Sí, seria com una posada a punt. No? Exacte, vull dir, d'una manera o altra... Passar-li TV. El que passa que és complicat perquè tens... fas un diagnòstic i et pots equivocar. Vull dir, és que no ho saps mai, en certa manera. Intento ser sempre, inclús a les classes de composició, i evidentment amb aquestes també igual, diguem-ne, sempre a partir de ser positiu, no? És a dir, venim a aprendre, venim a millorar. Exacte. I aquest és el paràmetre imprescindible, no? Com a la faceta de docent, quina seria com l'objectiu de ser professor de composició? Quina seria la feina d'un professor de composició? Bé, jo crec que la feina d'un professor de composició és, no que hauria, sinó que és la de fer que les persones que estiguin a la teva classe siguin millors, en tots sentits, com a persones, èticament i professionalment. Aquest és el paràmetre imprescindible. L'ètica per mi és tan important que si no l'altre és difícil que vingui en paral·lel. Llavors, és a dir, i sobretot això vol dir que fer millors persones, no? Llavors, doncs, per mi aquest és el paràmetre de la classe de composició. I llavors això vol dir que davant de tot això no em puc amagar res, he de donar tot el màxim del que puc. Per mi les classes de composició han estat i són, quan les faig, que ara en faig moltes menys, evidentment que fa uns anys, difícils, complicades, esgotadores, perquè requereixen d'una concentració permanent en el sentit que un alumne, d'allò que sents, has de veure què vol millorar sempre, sempre, sempre. I com a vegades els alumnes es desesperen, no? Diuen, bueno, escolta, vull dir, l'altre dia em vas dir, però sí, però sempre hi ha una cosa a millorar, no? Però és molt important buscar la millora, perquè o ser conscient que mai n'hi ha prou, no? I amb aquesta millora de voler arribar al màxim de les teves possibilitats. I si demà en trobes una, a l'últim dia de la classe, que has acabat els estudis amb mi, i et dic una cosa que encara millora, i tu veus que pots millorar, fantàstic, això vol dir que encara has de millorar. De fet, el dia que no millorarem, no sé si val la pena seguir vivint, no? Possiblement.
Bé, a Microcosmos hem fet com una espècie de joc amb els nostres seguidors a Instagram i hem dit que anàvem a entrevistar-te i hem deixat una caixa de preguntes per a que la gent preguntara qualsevol cosa. Molt bé. Hem elegit una molt interessant que diu: després de l'experiència en SEMS, on van tocar una peça teua a la banda de Castelló, com veus la integració de la música actual en la banda? Jo la veig, per mi és que és molt normal. O sigui, és que jo no trobo, no entenc que sigui un problema, no? O sigui, a veure, el que passa que diguem-ne que cada formació té un perfil. El món que vivim avui doncs, és un món de sons que s'han desenvolupat més en l'àmbit sinfònic, no? I no tant en la banda. La banda té un perfil popular i és inevitable, i encara que i llavors doncs, fins i tot els instruments que hi són. Però també és cert que avui dia hi ha un nivell tan extraordinari instrumental en tots aquests instruments que són, que un pot fer moltes coses. Clar, jo per mi no, jo escric pensant en banda com escriuria per orquestra, no hi trobo per mi diferències, francament, no? O sigui, és a dir, són altres instruments, no? Vull dir, que hi participen, i no hi trobo diferència. És evident que vull dir que hi poden haver més reticències i més resistències dels músics de la banda a l'hora de plantejar-se certes coses que no estan dins dels paràmetres habituals que fan en el dia a dia, que és molta música més, diguem-ne, més popular, no? Perquè és una de les funcions de la banda. Però, superat això, no hi veig grans problemes. És a dir, no he tingut més problemes jo amb la banda dels que he tingut amb l'orquestra, vull dir, més o menys. També és cert que quan l'obra que vaig fer a València, que és una obra nova d'aquest any, molta gent em va dir que, clar, que no era una obra convencional, la banda, no? Que era una obra, era música sinfònica, no? Bé, doncs això vol dir que es pot fer, no?, la banda, o sigui que no és un problema, no? D'acord, doncs, hasta així l'entrevista. Moltíssimes gràcies, Agustí Charles. Una altra vegada, moltíssimes gràcies per deixar-nos fer aquesta entrevista i ens vegem a la pròxima. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.